Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició de La Frontal, el programa de la Federació Catalana de Futbol, que va disputar Catalunya la fase final de la Copa de Regions UEFA, però es va quedar amb la mel als llavis. Quina llàstima després d'una Final Four trepidant a Terrassa. Enhorabona a tots, els jugadors, el cos tècnic, a tothom. Va ser una gran festa, sens dubte. I nosaltres avui visitem un club molt jovenet. Això és La Frontal. Comencem. Avui som a Sant Feliu de Llobregat, la capital de la comarca del Baix Llobregat, on hi viuen gairebé 50.000 habitants. Aquí hi ha el Palau Falguera, un conjunt històric del segle XVII. També hi ha la Catedral de Sant Llorenç del segle XVI i una ruta modernista amb més de 25 punts d'interès. Destaca la Biblioteca Popular Montserrat Roig, en forma de proa de vaixell. I no us perdeu la Festa de la Primavera al maig, on llueixen les seves roses i en fan una exposició i tot. I visitem el Club Esportiu Futsal Sant Feliu de Llobregat, fundat l'any 2021. Vaja, que estan a punt de complir 5 anys. Gràcies a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, a la Federació Catalana i a l'empresa Decor, van fer que un grup de nois que jugaven a futbol sala a l'escola poguessin seguir competint a nivell federatiu. I, ostres, els hi ha anat prou bé, perquè en aquest temps ja tenen 15 equips, 11 federats i 4 d'escoleta i 160 llicències. Coneixerem més d'aquest club i veurem amb imatges el més destacat del futbol català del cap de setmana. I comencem repassant el que ha passat a la primera, la segona i la tercera federació. Empat sense gols entre Cartagena i Sabadell. Els arlequinats comencen a l'atac. Aquesta primera rematada de Gerard Fornés no agafa porteria i més endavant Javi López Pinto ho prova des de casa seva, però no aconsegueix imprimir potència al xut. Ja a la segona part, feina per Fuoli, que està atent per aturar l'intent de Rahmani i bloca la pilota amb suficiència. El Sabadell continua buscant la porteria dels locals, aquesta vegada amb una falta llunyana, però Lucho García corregeix a temps i evita el gol. De nou centrada a l'àrea, Carlos García gira el cap, però no aconsegueix acabar de dirigir la pilota entre els 3 pals. I finalment Fuoli intervé amb una doble aturada per aconseguir assegurar la porteria a 0 i el Sabadell torna a casa amb un punt a la butxaca. L'Europa cau 2-3 a Can Dragó davant del Joventut Torremolinos. Els visitants s'avancen al final de la primera part amb un contraatac de manual, que finalitza Àlex Camacho. I el partit es posarà encara més difícil quan pocs minuts després del descans la mala fortuna fa que un refús defensiu vagi a parar a les botes de Gori, que dobla l'avantatge. Els malaguenys fins i tot podran fer el tercer, i aquesta vegada es troben amb el pal. L'Europa té l'oportunitat de retallar distàncies des dels 11 metres, però el porter endevina el xut de Jordi Cano. Un minut més tard, finalment arriba el gol. Centrada del mateix Jordi Cano al primer pal, que remata Àlex Cano, per fer l'1-2 al minut 61. Ja al temps afegit i amb l'Europa volcat a l'atac, els visitants tornen a castigar el contraatac, que acaba amb gol de Pito Camacho. Els graciencs retallen distàncies de nou, aquesta vegada gràcies a la fe de Maiques al minut 102 de partit. No hi ha temps de més i el 2-3 ja no es mou. I derrota del Nàstic davant l'Antequera. Jaume Jardí ho prova aquí des de la frontal, però el xut no agafa porta. I al minut 24 arriba el gol dels visitants. Bona aturada de Rebollo, però la pilota va per a les botes de Javi Antón. La centrada s'enverina i sorprèn a tothom. Nova ocasió per l'Antequera, Rebollo llegeix la passada filtrada i es fa gran ràpidament per mantenir l'equip dins del partit.
Ja a la segona part, el Nàstic fa un pas endavant, però la rematada de Kylian Abdallah surt fregant el pal. En aquest córner, la jugada s'allarga amb 2 rebots i Jaume Jardí està a punt de fer un golaç de xilena, però la pilota topa amb el travesser. I Gelardo té l'empat a les seves botes en un xut prop de punt de penal, però la defensa de l'Antequera evita el gol i el partit acaba amb el 0-1 al marcador. Victòria del Sant Andreu davant de l'Atlètic Lleida. Abans del descans, Pau d'Arbre va aprofitar l'errada de Pau Torres per a fer l'únic gol del partit i situar el seu equip com a líder en solitari després de l'ensopegada del poblenc. El Reus FC Redis va sortir derrotat del camp de l'Atlètic Balears. Moja Keita va avançar els locals gràcies a una gran jugada individual. La reacció reusenca va ser immediata. Kenneth rebia una passada molt precisa de Xavi Jaime i definia a plaer davant de Pablo García. Tanmateix, poc després de començar la segona part, Jaume Pol aprofitava un mal rebuig de la defensa per a donar els 3 punts als balears. L'Espanyol B retroba amb la victòria 4 jornades després amb un gol de Ferran Gómez al Porreres. Al minut 90, Llorenç Serret també va aturar un penal decisiu pels blanquiblaus. A Barbastre, el Girona B va firmar l'empat als minuts inicials. Toni Gavarri obria la llauna pels aragonesos. La pilota queia als peus del 20 després d'un cúmul de rebots i l'enviava a l'escaire. L'empat gironí arribaria en una bona jugada de Mario González. El lateral se n'anava amb velocitat per banda i la centrava al segon pal. Papa Abad no aconseguia engaltar-la, però Javier González, molt atent, feia la feina. Finalment, l'Olot agafa aire de la zona vermella. Els olotins van derrotar còmodament a l'Andratx amb un hat-trick de Rubén Henry. El primer només començar. Víctor Mafeo l'engaltava de primeres en una acció de córner i Rubén Henry l'empenyia dins des de gairebé la línia de gol. El segon és una obra d'art del davanter. La centrada de Pau Salvans cap a Henry, que amb un control exquisit gira i marca a plaer. El tercer i definitiu va arribar al minut 70. La passada d'exterior de Pedro del Campo deixa sol a Pau Salvans. La vaselina va al pal, però la pilota cau als peus d'Henry per a fer el tercer definitiu. Apunta, dispara i cap a dins. Amb aquest autèntic golaç de falta, Joaquín Peñalver li donava els 3 punts al Badalona en la seva visita a Mollerussa i d'un triomf a un empat, el que es va veure entre l'Escala i el Cerdanyola. Pol Sánchez aprofitava una gran passada a l'espai per quedar-se sol davant del porter i definir a la perfecció sota les cames. Els punts que semblava que se'ls emportava el Cerdanyola, però un minut pel final, penal de Marco sobre Umaro. Adrián Expósito xuta i no falla. L'Escala es manté 5è i en posició de promoció, el Cerdanyola 7è a un punt de la salvació. I a Vilassar, 3 punts per una muntanyesa que encadena 4 partits sense perdre i ho fa amb el gol de Darío, que aprofita un llançament de córner en curt per definir amb un gran xut amb cama esquerra. Darrer partit d'aquesta jornada 24 marcada per la disputa de la Copa de Regions UEFA. Els 6 partits ajornats es disputaran aquest proper dimecres 4 de març a les 8 de la tarda, excepte el Tona Hospitalet, que queda pel pròxim 11 de març, dimecres també, a les 4 de la tarda. El futsal Sant Feliu de Llobregat neix en plena pandèmia. Era la primavera del 2021 quan l'Enric, amb l'ajuda d'altres pares, decideixen fundar el club. Ell és entrenador i president, i jugava el seu fill, juntament amb altres companys que portaven jugant junts a futbol sala des de primària, que són els jugadors fundadors. Tot plegat una bogeria que es fa realitat i que resulta ser un èxit. Enric, què tal? Molt bones. Carles, com estàs? Molt bé, escolta, explica'm una miqueta de com comença tot això, no? Perquè és relativament recent. Molt recent. Això va començar, als inicis de tot, va ser que un grup de nois a l'escola, a primer de primària, es van apuntar a extraescolar a futbol sala. Fins aquí tot normal, sí, no? com molts Com molts i moltes escoles. Doncs aquests nens van anar creixent fins a arribar a 6è, que a 6è l'escola al no tenir continuïtat, doncs els nois tenien que marxar a altres llocs a practicar l'esport. Vam parlar amb la gent que els portava i que tutelava doncs, l'activitat i ens van donar una pròrroga de 2 anys. Vam dir, vinga, va, fins a segon de l'ESO, però segon ja seran massa grans. Ja la pròrroga es va acabar del tot. Llavors, veient que el grup estava molt unit, inclús eren els amics de cap de setmana, els amics que encara, inclús que l'escola ja no era la mateixa, però seguien anant junts. Em vaig oferir per portar-los jo i per no trencar doncs, aquesta activitat i aquell lligam que tenien. Si fas d'entrenador primer sí. I seguiu el club com a entrenador i com a aquest equip. El club no, com a l'equip. Club no, però seguim d'una manera, ja ens federem
però comencem a jugar com a futsal Martí Pol. Vale. Amb el transcurs d'aquest any, amb un grup de pares, que són els pares que han impulsat tot això, comencem a xerrar aviam com podem donar-li continuïtat a tot això, que no hi ha manera de desfer-ho. I vam començar a parlar d'aviam si fem un club, que aviam si... Però era una idea esbojarrada, o sigui, fer un club per nosaltres, cap de nosaltres havia estat a cap junta de club. És a dir, tot partia, no sé si ho hem aclarit, que un dels teus fills hi jugava, i per això tu és que t'involucres, que no s'havia quedat clar, i llavors, bueno, fem un club, però no teníeu cap experiència de res, un club. Ni una. I a més, clar, a Sant Feliu no hi havia futbol sala de base. O sigui, què passa? Que els nois de Sant Feliu tenien que marxar o a altres pobles del voltant o fer altres disciplines esportives al poble, però no teníem continuïtat de futbol sala. I bueno, allò que semblava una broma esbojarrada va començar a agafar forma. Perquè noteu que la gent vol jugar a futbol sala i comenceu el club, no? Després d'aquest any que només és l'equip, comenceu el club, però no amb un equip, ni amb 2, ni amb 3, sinó amb 10 equips. El primer any sense voler vam treure 10 equips, però el millor és que estàvem en pandèmia. Clar, estem parlant de l'any 2021, que és, vaja, pandèmia... Pandèmia, restriccions, vam fer 4 missatges d'Instagram, un parell de portes obertes quan es va... Amb distàncies, mascaretes... Amb tot. Però, clar, vam quedar parats de la necessitat que tenia Sant Feliu de tenir futbol sala de base. Que va ser una cosa que ens va sorprendre i ens va encantar alhora, Clar, i amb 5 anys heu mantingut aquest equip cadet, que dic cadet perquè quan el primer equip del club és aquest cadet, però que ve de primer de primària i ara s'ha convertit en l'equip sènior del club. Sí, així és. O sigui, va ser el primer any que vam entrar com a cadets, el primer any, a més, van guanyar la Lliga, que és una història d'aquelles que és un cuento de hadas, no?, que diuen, ni fet expressament, van ser campions de Lliga. I tot i que en aquests anys ens han vingut equips o propostes de nois que juguen a altres llocs, ens diuen, ostres, mira, que som un grup d'amics, que venim i fem un sènior o un juvenil quan no el teníem, sempre hem volgut que ells fossin la punta de llança, no? Sempre fossin els... I a més, una cosa que valorem molt, que siguin els referents per tota la base. I així ha estat. O sigui, ja hem cremat l'etapa de juvenil dels 3 anys i ara estem a sènior, som un equip molt jove, perquè som tots de primer any gairebé, però molt xulo. Un sènior, després coneixerem algun d'aquests jugadors fundadors, perquè són els culpables. Sí, totalment. I tu, en el teu cas, ets l'entrenador encara d'aquest equip. Sí, encara m'aguanta. I president, també. També. I això de president es va dir, bueno, també. També sóc el president, al final he estat una peça més de l'engranatge per crear-ho i, bueno, millor la part més visible, millor per ser l'entrenador, que és el que realment m'agrada. El president, doncs, bueno, ha vingut i ho faig amb molt de carinyo perquè és un orgull com a Sant Feliuenc veure doncs, que ara els nois i noies de Sant Feliu tenen un esport que abans no podíem fer-lo al poble, a la ciutat, però jo on disfruto més és estar a la pista i això mateix. Una de les coses que més us ha sorprès és segurament el sentiment de pertanyença, d'estima del club, perquè és molt jove, la gent no té... Però se l'ha estimat des del principi, és a dir, hi ha un ambient de família brutal, no? Molt. És de les coses que més orgullosa ens fa sentir, Per què? Perquè tothom, qui més qui menys, ha vist néixer el club. O forma part des del primer dia o s'ha unit el primer o segon any. Llavors, encara ha tastat els orígens i les arrels. És un club que tots els nanos se'l senten seu, perquè realment estan participant en un club molt jove que potser no són fundadors, però són cofundadors. O sigui, ho hem vist tot des de l'inici. I els partits que tenim, doncs, d'un-i-do, la gent que ve, però ja no de nois, sinó és que de pares d'altres equips també, que això ens agrada moltíssim. És com un nadó, que tots volen cuidar i tots volen tractar bé. Doncs mira, coneixerem més aquest nadó que acaba de néixer. Gràcies, president, gràcies, Enric. Nosaltres anem amb més coses a la frontal. Club molt jove, però molt ben estructurat, amb 2 coordinadors, un d'ells, el Ferran Pedrola. De fet, ell també treballa a Decor, l'empresa que gestiona l'esport en edat escolar. I ara combina les dues feines i les viu amb passió, que segur que ens transmetrà quan parlem amb ell. Què tal, com estem, Ferran? Què tal, Carles? Tot bé? Tot bé. Molt bé. Escolta, anem caminant una miqueta per aquí, enmig del partit. Això dels 2 coordinadors, explica'm una miqueta. Tu ets un dels 2. Jo sóc un dels 2, correcte. Va néixer a partir va sortir l'antic coordinador i ell va proposar també una miqueta això, dividir una mica les tasques per poder arribar a tot allò, ajudar-se mútuament i dividir aquestes dos feines. Ara t'explico una miqueta com nosaltres ens organitzem. Per un costat,
estic jo, que m'ocupo més de l'àmbit administratiu, més roba, ingressos, despeses, comunicació amb les famílies, i per altra banda tenim l'Adrián, que és el crac de la federació. Ell és el que posa els horaris, el que parla amb altres coordinadors, si a vegades un del cadet ve de pujar al cadet A o el que sigui, ho gestiona ell. I la veritat que jo no el coneixia, a l'Adrián no el coneixia i hem fet molt bon tàndem i ens complementem molt bé. De fet, s'ha de coordinar perquè també els espais, aquí compartiu pavelló, teniu l'altra pista, tot això també té la seva dificultat, eh? Correcte, de fet... Heu crescut molt, vull dir, clar. Hem crescut i seguim creixent. De fet, aquest any teníem números per fer un altre infantil, un infantil D, i entre espais i també entrenadors que volem que siguin de la casa, que siguin arrelats al club i que ho visquin, doncs costa. Nosaltres aquí al pavelló el compartim amb altres dues entitats i anem fent una miqueta aquesta feina. De fet, tu, abans de ser coordinador, també eres entrenador, vas arribar com a entrenador per entendre'ns, però de fet segueixes entrenant. Correcte, jo de ben jovenet vaig començar ja entrenant equips escolars, que de fet hi ha per aquí algun jugador que jo havia portat des d'I5 i ara estan infantil o cadet, i l'any passat vaig entrar de coordinador i vaig agafar ja el femení. El femení, que també és una aposta que voleu fer, també heu crescut en quant a equips masculins i des d'aquí aprofitem per fer una crida també, perquè no sembla que les noies no s'atreveixin a jugar a futbol sala. Que ens costa, de fet, amb el femení, parlant d'aquests dos coordinadors, l'any passat l'Adrián es va unir també a l'estaf del femení i fem també tàndem dins i fora de les banquetes, i sí que ens agradaria, i la meva il·lusió seria, tindre un equip infantil, femení o una Levi i que poguéssim veure a les que portem nosaltres, que són les cadets, com juguen, com creixen, com arriben a juvenil i ojalà algun dia arribar a sènior, no? Sí senyor, per tant, si ens vius per aquí a prop de Sant Feliu, animeu-vos perquè val molt la pena. Tot i que tu ara estàs parlant de futbol sala i ho fas amb aquesta il·lusió, però tu vens de l'atletisme i alerta, bon atleta, eh? Li he dedicat anys a l'atletisme, li he dedicat sobretot moltes hores, cada dia entrenaments constants, fins que arriba un moment de canvi, i aquest moment va ser l'any passat, i em vaig apartar una miqueta de les pistes. No siguis modest, que m'han dit que has guanyat campionats i tot. Sí, amb equip, amb relleu, he anat a dos d'Espanya i després de Catalunya hem guanyat alguna medalleta. Sí, està bé. I tot i això ho compagines, deies abans que alguns els havies entrenat des d'I5, perquè tu ets part d'aquesta empresa d'Acor, que és l'empresa que ens deia el president, que és qui s'havia fet càrrec del famós equip fundador cadet de ben petit. Exacte, el David, que és el meu company de feina, em va donar l'oportunitat de començar a portar escolars, portar també una miqueta més la gestió de la base. Per tant, jo abans de ser coordinador de tots els federats vaig començar amb la base, a portar un equipet, després assumir els 4 o 5 equips escolars i després vaig donar el salt al federat. És a dir, jo vinc des de la base i anar pujant, i també és bonic perquè coneixes a les famílies, coneixes els nanos i fa il·lusió al final veure com creixen. I mantens les dues coses, actualment? Sí. Per exemple, els dimarts i dijous jo sempre vaig veure a la base i després jo dilluns i dimecres entreno el femení, o em passo per entrenos, parlo amb els entrenadors i amb qui més parlo és amb l'Adrián, això sí, és amb qui més parlo. I el que deia abans el president, la il·lusió de veure com tot aquest que acaba de néixer, que tot és com un nadó que acaba de néixer i que per això ho agafeu també amb la il·lusió de veure com s'està gairebé començant tot de zero. Al final no hi ha un precedent, per dir alguna cosa, és a dir, és un club verge, és a dir, que acaba de néixer. Per tant, totes aquestes coses que anem implementant, que són noves, clar, mai s'ha creat i ho fem sempre amb la nostra il·lusió. Al final ens hem juntat això, el president, que ja heu vist que estima molt al club, també amb l'ajuda del David, l'Adrián, que sempre pot estar, i al cap de setmana més que ningú. I jo ens hem assumptat 4 persones que hem fet molt bon equip i estem aconseguint cosetes, a poc a poc, sí. Sí senyor, doncs enhorabona per tota la bona feina. Gràcies. Nosaltres el que fem ara és veure com ha anat el cap de setmana pel que fa al grup de la Lliga Elit. Empat sense gols entre Castelldefels i Pobla de Mafumet en el duel que obria la jornada 20 a la Lliga Elit. El partit entre el primer i el segon classificat no ha estrenat el marcador i deixa sense canvis de posicions la zona capdavantera de la competició. Els tarragonins són líders amb 35 punts, mentre que el Castelldefels el segueix de ben a prop, amb només un punt menys, 34, atrapat ja per el Sant Juan Moncada, que va aconseguir el triomf en el seu partit. En el duel entre els dos conjunts, el Pobla de Mafumet va gaudir de moltes ocasions, fins i tot aquest llançament de penal que va marxar per sobre del travesser.
Victòria del Prat a casa contra el Valls en un duel directe pel play-off. Els pretencs sumen el tercer triomf consecutiu gràcies als gols de Miró en pròpia porta i de Renque al tram inicial de partit que van encarrilar els 3 punts per al conjunt del Baix Llobregat. Al temps de descompte, Marc Fe per al Valls retallava distàncies però sense temps per trobar l'empat. Al Guinardó, empat sense gols en el derbi barceloní entre Martinenc i Horta. Els del Guinardó es mantenen en posicions de play-off, mentre que els hortencs segueixen lluitant per sortir de la zona de descens. Tot aquest club no existiria sense els jugadors, que van voler seguir jugant a futbol sala, i encara segueixen. No van voler renunciar-hi. Des de primària a l'Escola Martí Pol de Sant Feliu a ser el primer equip sènior del Club Esportiu Futsal Sant Feliu de Llobregat. Volem conèixer un d'ells, el Llibert, que ja ens espera. Llibert, què tal? Com estem? Molt bé. Bé, home, explica'm perquè hem sentit l'explicació del president, ara volem saber un jugador fundador. Com va viure aquesta història de ben petit, no ja, jugant a futbol sala? Sí. Jo vaig començar des de primera primària, allà a l'escola, amb Dàcor, i hem anat fent gran i hem seguit aquí jugant. Hi ha un mateix nucli que sou... que 6 jugadors, crec que encara sobreviviu, per entendre'ns. Sí. Que 6 jugadors en un equip de futbol sala són molts. Sí, portem des de sempre, des de ben petits, i mai ens hem separat. Sempre hem jugat junts i... No, però està bé perquè no sé si teníeu la tentació en algun moment que penses quan ja no hi havia més, perquè s'acabava l'escola, no hi havia més futbol sala, de dir, potser anem a jugar a futbol, que sí hi havia clubs de futbol a Sant Feliu. Sí, des de a partir de 6è, que ja faig el salt a l'escola secundària, vam forçar com el Dàcor per poder seguir jugant junts i ens van deixar. De fet, va ser l'actual president, no? que es compareix amb el vostre entrenador i que diu, va, tirem això endavant. Sí, ell va agafar, ens va portar des de que vam passar de 6è fins a l'ESO, ens va fer ell d'entrenador. Llavors, a partir d'allà, ell va aconseguir crear aquest club i hem seguit aquí uns quants. Bé, de fet, guanyeu la Lliga el primer any. Sí, el primer any... Què recordes d'allò? O sigui, la rapera, no? Vam ser correctes. La rapera devia ser. Sí, a cadet, a segon any de cadet, que tots érem, perquè tots pugem tots junts, primer any de federats i vam guanyar la Lliga i molt contents. I de fet ara seguiu al sènior, clar, sou molt joves, però com que sou tota aquesta generació, no hi ha veterans per entendre's gaire, sou tots un equip superjove. La majoria som tots de primer any, i algun de segon, i sí que tenim 2 o 3 de 24 que ens ajuden una mica per la veterania aquesta. El que m'han dit és que es munten aquí, o sigui, que teniu molta afició, que se segueix molt, que us heu quedat com una família tots plegats, no? Sí, cada dissabte o diumenge que juguem ve tot el club aquí a animar-nos, amics, familiars... Sí, es munta una bona. Tu, de fet, estàs molt vinculat perquè no només estàs jugant, sinó que també entrenes. Sí, entreno just aquest equip, a l'infantil C, i a poc anem millorant. T'agrada això d'entrenar o què? Molt. Vaig començar ja fa 2 anys i ara cada any he anat entrenant, de segon entrenador estic, i així vaig aprenent. Et venen a veure i t'apreten o no quan jugues? També. Et diuen, has fallat aquesta! Ens criden alguna cosa per la grada. Però llavors et respecte també, deuen tenir un punt d'admiració guapo de veure un entrenador. Sí, com una bona figura. Molt bé. Doncs escolta, enhorabona i que seguiu per molts anys més, perquè de moment no teniu molts anys per endavant per seguir jugant a futbol sala en aquest nadó que li estem dient avui al programa, que és aquest club tan recent. Sí. Moltes gràcies i aquí seguirem donant guerra. Molt bé, gràcies, Llibert. Nosaltres anem a veure com ha anat el cap de setmana pel que fa a la primera catalana. El grup primer de primera catalana, el municipal de Palamós, marca el líder del grup, el Lloret, per mediació de Marc Fernández. Lloret i Palamós estan empatats a punts al capdavant de la classificació. El Premià guanyava l'Argentora amb gol de Daniel Peinado. Primer gol per Marc Garcia, pel Caldes de Montbui. Arnau Fortuny engalta aquest xut per fer el segon del Caldes.
El primer de Sant Jaume d'Olot B arriba després d'una innecessària pilota cap enrere que aprofita el Sant Jaume perquè després Marc García marqui el primer gol pel Sant Jaume d'Olot. El Sant Jaume d'Olot acabaria empatant el partit a 2 de penal. Gol de Martí Coderc. Al camp de futbol nou victòria del Banyoles demana el Mollet. Joan Tubert al final de la primera part marca. Tornaria a marcar el segon del Banyoles el mateix Joan Tubert. Centrada des de fora de l'àrea i pentinada perfecta d'Ibrahim pel Mollet, establint el 2-1 definitiu. El grup segon de primera catalana, l'Igualada i la Unificació Llefià empaten a 1. Pol Juárez marca el primer de penal pels badalonins. Impecable servei de falta i Hugo Santana de cap empata per l'Igualada. El grup tercer de primera catalana, el Sant Cugat, s'avança al Cubelles amb gol de Martí García. Servei de córner i Marc Arnau fa el 2-0 pel Sant Cugat, segon al grup. El Cubelles acabaria fent l'1-2 després d'aquest penal llançat per Daniel Pérez. Club Natació Terrassa i Camp Joliu empaten a 2. Primer marca el Terrassa per mediació de Daniel Barrera. De nou Daniel Barrera engalta un precís xut i fa el gol. Golaç! L'àrbitre assenyala penal i Miguel Ángel Guerrero fa el 2-1 pel Camp Joliu. Aquesta sacada de córner significaria l'empat del partit, després de marcar Oriol Marín. Contraatac dels Sitges, que acaba amb aquest xut imparable de Gerard Durany, 1-0. Falta molt llunyana. Llança amb maestria Oriol Gutiérrez i marca el segon als Sitges. Passada a l'horitzontal sempre perillosa del Tortosa de l'Ebre i serà finalment Cristian Valcárcel que farà el 2-1. Penal assenyalat a l'àrea dels Sitges i Talcamp faria el 3-1. Però Cristian Valcárcel encara tindria temps per fer el seu segon gol i deixar el marcador en 3-2. A la Devesa, el primer gol el marca Jerez Muñiz per la Rapitenca. Jugada d'atac del Joventut 25 i Canalejo no falla per empatar el partit. La Rapitenca, mitjançant un penal que marcava Oriol Gatell, posaria el 2-1 definitiu. Bones, què tal? Com estàs? Mira, aquí a la Frontal ens agrada saber què es menja als camps de futbol i als pavellons de Catalunya. Avui som a Sant Feliu i aquí què es pot menjar? Perfecte, bueno, tenim diferents entrepans, de llom, de bacon, de pernil, de fuet, i després fem tapes. Ah, molt bé. Patates, pinxos, garrí i, bueno, diferents coses. I de tot això, què provarem? Bueno, et recomanaria el garrí, està molt bo, el fem molt bo. Doncs mira, perfecte. Doncs va, provem-lo. Perfecte. Vinga, fins ara. Carles, espero que t'agradi i que aprofiti. Moltes gràcies. Vale. Molt bé. Doncs ja heu vist un altre club que passa a formar part de la família de la Frontal, el Club Esportiu Futsal Sant Feliu de Llobregat. I quin club, potser dels més joves, dels gairebé 200 que hem visitat al llarg d'aquestes 6 temporades. Un nadó, ja ho dèiem durant el programa, però un nadó amb força, amb energia i amb aquest sentiment en poc temps que han aconseguit de pertanyença, d'estima, de voler
formar part d'aquesta història, des del primer dia, d'aquesta història tan bonica que estan escrivint i que estan fent que cada dia gairebé siguin més. Clar, coneixent els personatges que hem conegut, l'empenta del president, la il·lusió del coordinador, les ganes del jugador fundador, de tots ells són un exemple de tota l'energia que transmet aquest club. Enhorabona, i per molts anys, perquè teniu molts anys per endavant. Ja sabeu que tots aquests continguts els podeu tornar a veure a la plataforma 3CAT, a la carta, com vulgueu, i també al canal de YouTube de la Federació Catalana de Futbol, que ens podeu seguir a les xarxes i que nosaltres, els de la Frontal, hi tornarem dilluns vinent. Fins llavors, que vagi molt bé. Adeu!